Y pega un paso de lo que dice. ¡Che! ¡No sigues nada bestia, Batiste! ¡Qué casualidad! Yo también voy a parar a jugar. Señor alcalde, ¿cuál cobra usted de pensar? Pepe, si Juan te la va a la recta, una lliura. Si la decante un poquet, tú deixarás un poble més net que una taula. Yo también volía a hablaros de ella, porque después de cavilar, rumiar, donarle voltes y más voltes, perder la son, quemarme las selles y trencarme el cap, he tenido una idea. ¡Quina idea! ¡Se fira! Pero que no voy a decir quina idea es... ¡Mentira! ¡Se fira! Vaya a decir bolas. ¡Que i a mi més que a vosaltres. Per això hem parlat amb els homes més valents del poble i ni Pepe el Carro ha volgut fer-se càrrec d'enfrontar-se en el dijous animal. I és que en el poble de Xeraco no naixen homes ruïns, perquè totes les dones pareixen homes bons. I fa falta un home ruïn per enganyar a la set i acabar en ella. I pensant davant del cap una bona... Mira que a la presó de València n'hi ha molts presos roïns. I aniré i parlaré al senyor governador perquè mos envie el pres més roïn que tinga tancat a la presó. I mentrestant esperem, canteu i balleu. I no digo que això no és una bona... Quina bona idea! Quina bona idea! Thank you.
com el dorame una mica tan àvia que estic amb la vida. Ai, aquí tinc una botiga que cap de nou i una cisterna. És una cisterna, vega. Amb la calor. Gràcies. Gràcies. Que tinga bon dia. Lord,
alias Salós, condenado a la pena ordinaria de muerte Carlos de Biel, ¿puede matar la serpiente del marjal de esas tierras? Le sería revocada la pena y cambiada por obra de 8 años de presidio, con apercibimiento que si reincide en delitos iguales será castigado con todo el rigor de las leyes. Valencia, 4 de agosto de 1786. ¿Qué puede decir Vicente? ¿A un preso le pueden decir Vicente? Pues le llaman Vicente, lo pone aquí. A mí no me digo en Vicente, me digo en Vicente, ¿está claro? Pero sí, no sé si va a estar yo. ¿Qué fa falta para matar a usted? 3 cosas. Ya lo tenía. Y que fuera el genio de la lámpara. ¿Y este es el vostre alcalde? Tinc quimera que me'n tornava a la presó. No, Vicent, no te'n vagis. No facis cas d'este alcalde, que és un poligós i només pensa en cobrar. I el poble està a punt d'esclatar. Tot el poble t'ajudarà! Tot el poble t'ajudarà! M'agrada la gent de Xeraco. Bé que estem tots d'acord, senyor alcalde. Per matar la serp necessitaré un cavall, una escopeta i un espill. Totes les 3 coses tindrà. Que per alt ve foc el geni, vull dir l'alcalde. Llevo-li les cadenes. Alto! El senyor governador dejó dicho que bajo ningún concepto se le quitaran las cadenas al preso. Sí, ¿sí o no? Eso quiere decir que sí. Pero si con las cadenas posadas no podrá matar la serpe. ¿Por qué no mira para otro costado? Ah, que no mira ahora. ¿Ya podemos mirar? ¡No! ¿Ya? ¡No! Amb aquest escut mai podrà ser vençut. Cap acer el podrà tallar. I el cor de qui l'ha de portar, atent i vigorós, s'ha de tornar. Braç de virtut, força de cavaller, la flor del taronger el farà matar la set. Molt bé. Ja? I tu, xiqueta, serà que era com el dius? A mi em diuen Marieta, Marieta la fornera. Molt bé. I entonces sempre menjaràs pa de talent. Pues no, a vegades no. I si mate la set, el tornaré por ell. Des del conyit? Ja? Sí! Digue-li al senyor governador que baix la meva responsabilitat ja li tornarem a avisar quan mate la serp. Te advierto que si a mi cuenta no me encuentro el preso en esta misma plaza y en la misma situación que se lo hemos entregado, será usted, señor alcalde, el único responsable. La reputación del señor gobernador está por encima de todo. De manera que, si el preso consigue dar muerte al animal y sobrevive, cosa que dudo, solo la magnanimidad del señor gobernador podrá revocarle la pena. Pero si no lo consigue y huye, sería una mancha intolerable en el expediente del señor gobernador, cosa que no está dispuesta a tolerar. Por lo que usted pasaría a ser reo sustituto. Faena feta no porta d'estor. I vostès ja han acabat així la faena i així la ja se podrà anar. Que estem en feste i en feste així ningú va portar armes. Així la que carretera i manta. Heu vist la serp, vosaltres?
la gent. Sí que estem propers. I mire, digueu la gent. Espera, gent. No, nens. Avui la sent per així. Vine bé. I per així, la sent. Vine bé. Vine bé, que és gran.
arrossegant la serpeta pels carrers de Xeraco. Païdís la fornereta i li diu al lladre, guapo! Al pres, que li deien Vicent, es va casar amb Marieta i es va convertir en forner. Conte les veus, altres troi. No sabem si és veritat, però va, te la trobo jo, ja direm si t'he trellat. La Fer, que es creia molt guapa, ha! En mirar-se'n a les filles, vora que pareixia un daca, el sofoco va fugir. De tanta por que passà, dissenteu resistir, el pobre pres expirà, és a dir, es va morir. No sabem qui és dels dos finals, si el del Pedro o el de l'Ot. El condat a la llum del final ens ha semblat el millor. Així s'acaba, senyores i senyors, la història de la Ser de la Venta. L'any que ve, si vostès volen, la relatarem ben contenta. Xeraquers i xeraqueres, de la Ser que vos en lliurà, celebreu bé les festes amb pau i tranquil·litat. Gracias.